comercialitzar. Llavors el que hem de fer doncs, és intentar augmentar la pressió pesquera per el màxim possible, fins a posar-ho a nivells que sigui, diguéssim, acceptables per als ecosistemes del Delta. I en això s'està treballant. Aquest és el missatge que va donar el director general a la taula de cogestió, i per part nostra li van demanar que per part dels agricultors pugui pescar a les nostres instal·lacions i a la badia El Fangar, i això és el que estem treballant en aquests moments. Perquè, clar, de moment la pesca només està autoritzada per a professionals. Exacte. Entenem pescadors. Exacte. Perquè no està autoritzada ni la pesca d'esbarjo, ni un particular que vagi en un salabre a qualsevol llacuna o a la vora de la mar, perquè pot estar multat entre 300 i 3.000 euros. Per tant, hem d'entendre que, tot i la proliferació, l'administració encara no permet que això ho pesquis de manera individual. Però la postura nostra és quan més se pesqui, millor, per suposat. Però també entenem que hi ha altres sectors que estan dient que, per exemple, que si es pesca, però se pesca molt i el preu baixa dels 2 euros, això pot ser perjudicial perquè no sigui rentable ja la mateixa pesca. Vull dir, aquí el que han de fer és, diguéssim, participar en les cofradies i a veure de quina forma ho puguem lligar tot i tancar el cercle, no? Que és el que anem a fer ara. L'interès nostre és que es pesqui quan més millor. Si nosaltres ens diguéssim no, que els deportius també pesquen, que els altres també pesquen, per nosaltres no hi hauria cap problema. Però per part de la Direcció General de Pesca i per part d'altres entitats volen fer-ho d'una altra manera. Jo crec que el que hem d'analitzar és a veure d'aquesta manera que sigui el suficientment efectiva per a frenar la plaga aquesta que tenim. Clar, perquè suposo que aquest és un producte que encara la gent potser lo veu en certes reticències a l'hora de consumir-lo, és a dir, potser s'ha de promocionar el consum. Per supost. Aquí el que sortia en aquell estudi és que s'ha de promocionar el consum, i a més era un consum molt localitzat, pràcticament local o comarcal. No es veia, per exemple, ni s'exportava, ni anava a altres llocs més lluny, sinó que era una cosa molt local de moment. El moment que els mercats demanen, perquè per molts de llocs és, diguéssim, està molt apreciat. Em sembla que, no sé si és a Nova York o als Estats Units, el normal és pagar 15 o 20 euros per un quilo de cranc blau. Però, clar, també s'està parlant de fer, diguéssim, el que són una espècie d'indústria derivada d'aquests crancs. Però, clar, si fas una indústria, jo què sé, que sigui congeladora, o que sigui aprofitar la quitina de les closques, que també s'ha parlat d'això, o de la carn, això has de tindre una capacitat de pesca tremenda durant uns anys. No sabem com evolucionarà això, perquè a l'estudi anava que, per exemple, a Grècia està en sobrepesca. A Grècia ja fa, no sé si fa 15 o 20 anys, i en aquests moments ja no sobrepesca sobre el cranc blau. D'aquí com evolucionarà un any o dos anys, no ho sabem. El que és molt preocupant és tal com ha posicionat fins ara, perquè no només és un problema per nosaltres, és un problema pel Delta de l'Ebre i per a tots els ecosistemes, perquè també a la reunió hi havia el senyor Elaca que diu que van detectar el cranc blau a Xerta, al sud, i bueno, van veure que està a seva mitjà, està tortugues, reptils, peixos, claro, això és un desastre ecològic, i a veure com s'intenta apaivagar. No, l'únic que veiem nosaltres, la pesca, és que no hi ha altra. La pesca, per la part nostra, és la pesca i la protecció. Però la protecció està a quin punt i significa una inversió important. Per tant, la pesca és l'únic que veiem factible. Sí, tots hem vist imatges del cranc més enllà de la sud de Xerta. Sí, que llavors diu, bueno, si s'adapta. Exacte, si s'adapta ja a l'aigua dolça, a l'aigua salada. Llavors, clar, no saps com agafar aquesta plaga. És molt complicat, i el que nosaltres no sabem és que si altres llocs que està implantat ja va hi haure un augment tan considerable en tan poc temps, perquè això és el que ho desborda i ho desequilibra tot, aquest augment exponencial de quantitat de crancs que hi ha a les bahies. Bé, ens haurem de preparar per a algunes jornades gastronòmiques del cranc blau, segurament. Jo crec que no tardaran molt. Tal com van les coses, no tardaran molt. Per tant, els musclaires estarien disposats a diversificar la seva activitat si s'arribés a algun acord? Més que diversificar, és protegir els cultius davant de l'atac d'aquest depredador. Més que diversificar, tampoc. De fet, de cap dels productors tampoc no s'ha parlat mai de diversificar o dedicar-se a la pesca de cranc, sinó, per almenys, estar preparats quan
vingui aquesta pujada de quantitat de crancs, pues poder-los pescar i almenys tindre, jo què sé, tindre la satisfacció de no deixar-se que malmetre el cultiu, no? O sigui, imagina't aquell que té pues, una plantació d'arbres i tingui una plaga de qualsevol animal, per almenys el dret a defensar-te d'esta plaga, per supost. I per això estem treballant, per a veure com ho enfoquem a través de les cofradies i puguem pescar els agricultors que ja estan al règim de la mar, com a autònoms normalment n'hi ha molts, ja.